catalans, catalanes, us hem de dir una cosa molt important. De vegades, quan es veu coses que ningú no pot veure... Núria, ara... Gràcies! Som catalans de Catalunya! Això ho hem de fer amb il·lusió. No ens podem permetre que vinguin estrangeres com aquesta, estrangera. Ostres, no. Això és la Carla Chacón. Com t'atreveixes a criticar-me, Artur? Per vos que no podia fer amb molt d'atenció, sisplau. No, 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 no! No! Catalans, catalanes... Lògicament, si l'Artur Mas segueix retallant, pam, quedarà més mort que Muammar Gaddafi, o més ben dit, calvo que Mal Duran, pam.